Minut 2 de partit i així ha aconseguit Arnau Cucurull l'1-0, l'únic gol de la Unió Esportiva Valljunt, Tàrrega 0, golaç de Cucurull als primers compassos de partit. Tan sols portàvem 2 minutets i la Unió Esportiva Valls, que ha disposat de més ocasions en aquest primer tram de partit, que s'acostava així a la possibilitat de sumar 3 punts més que allarguessin l'espectacular ratxa de 4 victòries consecutives a la primera catalana. Així ha estat, 12 de 12, 6 punts fora de casa, 6 més com a local i situant-se així amb 16, 9è classificat de la màxima divisió del futbol de Catalunya i a 7 punts ja de distància de la possible zona de descens. L'antepenúltim classificat, que és l'Alcarràs i que serà el següent oponent dels de Joan Antoni Pallarès, serà dissabte a la tarda. Alcarràs, Unió Esportiva Valls, 4 setmanes seguides guanyant, les 4 victòries que ha sumat fins ara el conjunt vallenc i també 4 setmanes seguides sense rebre cap gol. La solidesa defensiva del Valls, una de les claus per entendre aquesta excel·lent reacció d'un dels principals equips de futbol de la demarcació de Tarragona.